Avui tractem l'eix de ciutat de drets. Són sobretot això, aquesta ciutat que volem que es reivindiqui com a espai de defensa i garantia dels drets humans i, per tant, també dels drets de les dones. Aquí s'assembla força, aquest eix s'assembla força al del pla anterior. No obstant això, hem volgut integrar alguns àmbits d'actuació que encara no havíem tractat en el pla anterior, com per exemple és l'àmbit de l'acció social. Pensem que l'acció social és molt important, a vegades sembla que no, o sembla que ja es faci, però és molt important treballar-la des d'una perspectiva feminista, les masculinitats, la diversitat sexual i de gènere, les relacions internacionals. Tots aquests són debats nous que estem iniciant, debats i, per tant, a la vegada, diagnosis i actuacions que volem integrar en aquest nou pla. I avui us convocàvem, sobretot, per parlar de coeducació, de ciència, de cultura i de memòria col·lectiva. Què volem dir o què hauríem de fer també per avançar cap a una ciutat coeducadora, no? Pensant com podem continuar això, fomentant les vocacions científiques de les nenes i de les noies, no? Treballar per la paritat, pensem que és important treballar per la paritat en llocs vinculats a la ciència i la presència de dones en el teixit científic. Més ara, des de fa poc, des d'aquest mandat, la ciència també té un òrgan específic en el nostre Ajuntament. Com podem continuar promovent aquesta participació plural i activa de les dones de la nostra ciutat en la vida cultural? Com impulsem la creació femenina i la paritat en el sector cultural i que allò que es faci també incorpori la perspectiva de gènere i, a la vegada, com podem reconèixer o com hem de reconèixer les aportacions de les dones al llarg de la història i la seva memòria específica. A més, com us dèiem, per nosaltres és molt important poder fer aquesta reflexió i aquestes propostes des de la interseccionalitat, des de pensar les necessitats i les demandes que tenim, sobretot al llarg de tot el cicle vital i partint també de diferents habilitats, capacitats i variables que es poden interseccionar, com els diferents barris, la vida cultural, elements de classe, etc. En el cas de l'àmbit de la coeducació, un dels primers aspectes que ha sorgit és que, més que crear nous plans o programes, potser del que es tractaria és de promoure que funcionin les iniciatives que ja existeixen i avaluar-les. Per exemple, s'ha comentat que ja existeix el programa de la xarxa d'escoles per la igualtat i la diversitat, doncs que més escoles s'afegeixin a aquest programa. D'altra banda, també, diverses persones han posat l'accent en que no només es tracta de fomentar vocacions científiques a les nenes i noies, sinó fomentar que els nens i nois tinguin també vocacions més feminitzades, en particular les vinculades amb les cures, ja que si només es fomenten les nenes les vocacions masculinitzades, el que estem fent és continuar donant més valor a allò masculinitzat. Alguna entitat que ha estat treballant en les escoles apunta també que la perspectiva de gènere no es treballa transversalment a les escoles, sinó en matèries o en dates concretes, com el 25 de novembre, i tot i saber que hi ha limitacions competencials per part de l'Ajuntament, doncs es fa la crida a mirar d'incidir més directament des de l'àmbit municipal en les escoles. També s'ha posat de manifest la gran distància que hi ha entre el discurs, que es reconeix que és molt potent, i la pràctica quotidiana i l'impacte directe en les persones. De manera que quan es parla de coeducació, per exemple, s'ha parlat de la paraula interseccionalitat i diuen que està molt bé l'anàlisi, però poder explicar més clarament i a la pràctica per què ens serveix això de la interseccionalitat, si no es torna a repetir aquesta distància entre teoria i pràctica. En l'àmbit de la cultura s'ha parlat de la paritat i també la sensació que cansa parlar d'aquest tema, però que segueix sent necessari i que no només ha de ser una paritat en segons quins aspectes visibles, perquè de vegades només es donen dades sobre actors, actrius, cantants, gent que està a sobre d'un salari, però que l'àmbit de la cultura és molt divers
i sovint hi ha altres professions o sectors dintre de la cultura que són més invisibles. O, per exemple, també que es parli o es donin més dades de direccions d'equipaments culturals, etc. També que és un repte incorporar la perspectiva de gènere en l'ampli de l'expressió cultural, i es posava el cas també que hi ha personal municipal que diu ja sé que la perspectiva de gènere no és fer una exposició sobre les dones del barri, però quan se li pregunta què és, no sap exactament què pot fer de manera alternativa a això. Per tant, la gent sap el que no és, però no sap concretament què és o en què consisteix. I això, per exemple, es posa de manifest també quan un del personal municipal té mancances per avaluar en una convocatòria de subvencions si un projecte incorpora o no la perspectiva de gènere. Això també es tradueix en el cas de les entitats, que moltes vegades no saben com comunicar la incorporació de la perspectiva de gènere en els seus projectes. Per tant, també que a la formació hi ha grans desigualtats en el consum cultural per barris, per tant, que la interseccionalitat incorpori també la variable territorial, perquè és molt rellevant. I en l'àmbit de ciència, sobretot s'ha posat l'accent en que es faci una concepció àmplia de la ciència, és a dir, no només entesa o centrada en les ciències naturals, sinó en un sentit ampli i no oblidar les ciències socials, o s'ha parlat molt de la importància de la història. A més, han sortit temes transversals, sobretot en temes de participació, i que es tingui una actitud més proactiva, d'anar a buscar les dones i fomentar la seva participació, per oposició a una actitud més passiva de convocar i esperar que vinguin o que apareguin, s'ha dit. I pel que fa a les propostes concretes, d'una banda, una de les estratègies seria la temàtica d'interculturalitat, migracions i ciutadania, que actualment apareix com un dels eixos del pla, que fos aplicada de manera transversal. En temes de memòria, apuntar que la memòria ha de ser transformadora, per tant, que els equipaments de memòria o els programes no siguin un simple repositori de fets i dades i que reflecteixin la diversitat d'aportacions i de col·lectius. Animar i acompanyar que la perspectiva de gènere estigui incorporada a les estructures de les entitats, i no només en termes com el seu llenguatge, per exemple, i es deia que potser no cal obligar, però fer-ho més determinant per poder accedir a subvencions, per exemple. I les últimes idees eren tenir una diagnosi global de ciutat en termes de coeducació, perquè es parla tot sovint de projectes coeducatius, però com està la ciutat globalment en termes de coeducació, que la formació interna per al personal municipal en termes de gènere sigui obligatòria, que hi hagi oferta formativa per a institucions culturals, educatives i científiques, potser obligatòria per accedir a fons, i finalment, que de cara al pla, millor pocs objectius, però que estiguin prioritzats i avaluables quan el seu impacte és real, perquè massa sovint es veuen plans amb un llistat etern d'objectius. Nosaltres hem entrat sobretot en coeducació, en memòria i en cultura. En coeducació s'ha posat damunt de la taula la necessitat, en l'àmbit de la diagnosi, de sensibilitzar també a les famílies perquè les eleccions d'itineraris formatius estiguin realment lliures d'estereotips de gènere, és a dir, no incidir només en la mainada, sinó també en les famílies, i treballar-ho també amb la Fundació Barcelona FP, per exemple. Després també s'ha explicat que a vegades, moltes vegades, lamentablement, tirar endavant estratègies de coeducació, de diversitat sexual i de gènere a les escoles depèn molt de lideratges personals dintre d'aquestes escoles, per situacions personals, per conviccions, etc. A més, també s'ha explicat o s'ha posat damunt de la taula que les escoles, en teoria, i els instituts tenen l'obligació de tenir un pla d'igualtat i persones formades en la matèria i que no sabem ben bé què està passant aquí, si hi són, no hi són, si s'estan implementant de forma correcta, etc. A més, també es comentava la necessitat de fer educació sexual en primària perquè és una etapa que encara tenim molt infantilitzada i estem deixant que, i d'allò de no mirar la realitat a la cara, estem deixant que els primers contactes amb la sexualitat, que normalment acostumen a passar al voltant de 6è de primària o entre 6è i 1è d'ESO, siguin contactes absolutament desinformats, fruits d'aprenentatges mal fets, i que en aquest context qui més hi pateix són les noies o qui més té a perdre són les noies. I també la necessitat de fer acompanyament a les mares, als pares i a les famílies en l'educació de fills i filles, això en coeducació. I per tant aquí un dels objectius que ens fixàvem era la necessitat de fer incidència sobre el Departament d'Educació per una millor incorporació de la igualtat i la perspectiva de gènere en el currículum i que això també impliqui també la incorporació dels temes vinculats a sexualitat.
en termes d'objectius. I en termes d'actuacions, què ens demanàvem? Ens demanàvem un programa d'activitats fixa i estable de coeducació dintre de les escoles i també de lluita contra les violències masclistes. I que aquestes activitats puguin ser gratuïtes per les escoles amb els costos assumits des de l'Ajuntament. Parlàvem de la necessitat d'incorporar la perspectiva de gènere i de la diversitat sexual i de gènere en tot el currículum educatiu, el tema de donar un suport als instituts i a les escoles per tal que aquest pla d'igualtat estigui fet i sigui de qualitat i fins i tot per implementar les actuacions que contempli, els tallers de sexualitat de primària i també l'acompanyament, aquestes activitats d'acompanyament a les famílies i també a pares i a mares, fins i tot per separat. És a dir, aquells tallers que ara tenim de parentalitat quan ha de néixer una criatura, donar-los continuïtat en totes les etapes educatives. Això en l'àmbit de la coeducació. En l'àmbit de la memòria, el que s'ha comentat és que els programes de memòria encara no reconeixen prou el paper de les dones, que hi ha tota una història que encara no coneixem, que és necessari reconèixer, per exemple, el paper de les mestres de la República, no en parlem, no els donem tot el valor que tenim, el paper de les dones en les grans vagues de la transició i a partir d'aquí puguem reconèixer les mestres, les sindicalistes, les dones del teatre, de la cultura, del cinema. És a dir, fins i tot es parlava de la necessitat d'un programa de memòria específic en l'àmbit cultural i, per últim, en l'àmbit de la cultura es parlava de la necessitat de millorar l'accessibilitat de la cultura per a les dones, accessibilitat no només en termes físics de persones que estan en situació que tenen una discapacitat, sinó també en termes d'horaris, de serveis de suport a la conciliació, etc. Fins i tot veure quines dades es demanen per poder participar, perquè aquí a vegades s'ha sortit el tema d'alguns formularis que demanaven el DNI i dius, estem parlant de persones que no tenen el DNI, per exemple. I també millorar la visibilització de les dones en empreses culturals, donar recolzament als programes i als projectes de capacitació i empoderament femení en l'àmbit de la cultura i visibilitzar que és un àmbit molt precari encara per moltes dones. En aquest sentit, es parlava d'actuacions en l'àmbit de reducció de la precarietat laboral en el sector cultural i també generar actuacions que permetin la contractació de més dones en empreses del sector cultural i que la contractació, per exemple, en la gestió d'equipaments culturals incorpori clàusules de gènere que realment s'apliquin per fer que no només suposi la contractació de determinats perfils de dones, sinó que la gestió cultural dels equipaments es faci en perspectiva de gènere.